Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la... Avui més tornem amb una de les seccions de Llepafils que més us agraden, les xerradetes. Entre nosaltres o a moda de monòleg? No. Amb persones que necessiteu conèixer si us agrada la moda en català i penseu que necessiteu referents. Perquè, com hem dit en moltes ocasions, a vegades sembla que en falten de referents. Però a Llepafils els trobem i us els portem perquè cada cop més pugueu seguir-li la pista a gent catalana que fa contingut sobre moda en la nostra llengua que val la pena seguir. Avui és el torn de la Paula, a qui potser coneixeu com a Mediterranean Style, perquè aquest és el nom del seu usuari a xarxes. I comparteix contingut d'estilisme de moda per Instagram, per TikTok, on té moltíssims seguidors, i avui l'hem portat aquí doncs, perquè ens respongui algunes preguntes, alguns dubtes que tenim sobre l'estilisme de moda, tant sobre estudiar-ne com aplicar-lo després doncs, al nostre dia a dia. Paula, benvinguda, estem molt contentes de tenir-te aquí. Hola, moltes gràcies. Bueno, primer de tot, ens encantaria que et presentessis tu, que fessis 5 cèntims de qui ets, què fas, perquè la gent et conegui. Doncs, bueno, jo la veritat és que em dedico al món del màrqueting, més al de la moda, però sempre m'ha agradat molt. Sí que és cert que, bueno, quan era petita vaig ser model, i vulguis això, vas aprenent una mica, no? Com a nena i com a preadolescent, i bueno, vaig començar a les xarxes, primer per un projecte formatiu del màster, i bueno, m'ha portat fins aquí, no? I la meva idea una mica és donar tips perquè dintre, crec que, no sé, ens veiem, per exemple, jo consumeixo molt contingut d'influencers, que m'agrada molt, però no entenia per què funcionava el que posaven. Jo després m'ho posava i no quedava així, no? Llavors, una mica com jo amb el temps m'he anat fent com una mica com de tips a mi mateixa o normes que sempre es poden trencar, però bueno, i volia compartir-les a través de les xarxes. I quina acollida veus que has tingut? No ho hem comentat, però pel que deies del treball pel màster, has fet contingut tant en català com en castellà i la veritat és que ha tingut molt bona acollida, vull dir, no sé quant de temps exactament has portat fent això, però ara mateix estàs fent directes quasi cada dia, si no cada dia, i sempre hi ha gent que es connecta, que pregunta, que, diguéssim, tens un públic fidel que al final doncs, et fa cas en el tema d'estilisme, encara que, com dius, doncs, la teva especialitat és el màrqueting, no? Doncs sí, bueno, jo sempre dic que al final, si necessiten com trucs més concrets, al final per a gustar els estilistes, però bueno, jo vull una mica explicar una mica tot és en base a la meva experiència i crec que ha tingut molt bona acollida. La veritat que no m'ho esperava gens, fins i tot tant el contingut tant en català com en castellà. Sí que crec que potser en català queda la cosa com una mica més, som com més discrets, una mica tot més així, però la veritat que molt bé, pels directes també em pregunten i jo crec que al final de moda el que veiem és un tipus de contingut que és o molt genèric, que a vegades si ja saps una mica no et serveix, o molt, molt concret, que no hi ha una mica un punt intermig, no? I això és una mica el que jo he volgut aportar i la veritat que té molt bona... A la gent li està agradant molt, la veritat. Perquè, o sigui, l'altre dia comentàvem també amb la Raquel que des que tenim, diguéssim, una mica d'accés a YouTube, tenim moltíssim contingut, diguéssim, de tema tips, de tema, bueno, vídeos, com posar-te això, com saber quina és la teva talla de tal, però arribats a dia d'avui, que estem sobrecarregats de contingut, vull dir, tenim sobreinformació, no? Encara hi ha molta gent, vull dir, jo m'identifico que molts cops obres l'armari o no saps què posar-te o et poses alguna cosa que, com tu deies, això li he vist a tal persona, jo ho he intentat, no em queda bé, per què m'està passant això, no? I que això ens fa sentir com una mica raros. Llavors, en aquest punt, per què diries que arribats aquí, que tindríem com un manual sencer, si recopilem tot el que hi ha disponible a internet, encara tenim doncs, aquestes inseguretats, aquestes coses que no ens acaben de quadrar un cop ho intentem nosaltres per vestir-nos al nostre dia a dia, que al final és el que necessitem. Bueno, jo crec que molts cops, a vegades, almenys jo, és del que jo peco, que veig molt contingut que potser consumeixo molt de contingut a YouTube, però potser són vídeos molt llargs que al final després no te'n recordes de res, o a vegades ens guiem més per l'estètica, no? Per com m'agrada, però potser no m'he interioritzat de potser conèixer-nos a nosaltres mateixos, no?
i dir això queda bé, això no, i a vegades hi ha coses, per exemple, jo que sé, la caiguda d'un vestit, no? És com molt important, la tela, la caiguda, i són coses que al final en un YouTube no ho veus, i si no t'ho diuen, no ho pensaràs, no? I jo crec que és una mica, potser que són petites coses que simplement quan vas a la botiga i et fixes, canvien bastant més com et queda tot. Una altra cosa que com que ens crida l'atenció és com fins a quin punt, al compartir aquests consells, la gent podia pensar com que vale, doncs, jo ja no necessito un estilista o com que la formació que un estilista pot estar donant a internet, no, és com ficar-se en el seu propi terreny i fer que la gent cregui que aquesta professió com que no és necessària, no? Que jo amb els tips de TikTok o de YouTube jo ja faig i ja està. O sigui, què en penses d'això? Jo crec que és molt important la feina que fan els estilistes i crec que al final és bastant diferent. A veure, òbviament estic parlant d'estilisme, però crec que és una mica diferent a el que jo faig, perquè jo el que intento és una mica explicar la meva pròpia experiència, no, en les coses, i jo sempre dic que al final, si tu no et coneixes a tu mateix, l'estilista el que fa és que tu et coneguis a tu mateix, sàpigues quin tipus de cos tens, quins colors t'afavoreixen, ets fred, ets càlid, no? I això no t'ho donarà mai un TikTok perquè és molt difícil veure tu a tu mateix. O has fet un molt bon treball o ja t'has fixat i la feina dels estilistes jo crec que segueix sent molt, molt necessària, no? I sobretot perquè quan recorrim a un estilista és perquè tenim potser tenim un lloc al que hem d'anar perfectes o potser no coneixem res al món de la moda. Llavors necessitem justament aquesta empenta inicial, no? Al final jo el que dono és un tip petit que pots aplicar tu al teu dia a dia. Però al final és simplement perquè tot et sigui més fàcil, però si realment necessites un estilista, ni TikTok ni YouTube crec que ho pugui substituir, no? La veritat. Clar, però vull dir, la gent, no sé, ara em dius tu quin és el rang, diguéssim, de gent que sobretot et segueix. La majoria suposo que, bueno, perquè la gent de peu no té aquest accés, diguéssim, a un estilista o a aquesta assessoria més personalitzada. Llavors, el que hem de fer és això, guiar-nos una mica del tema de tips, de TikToks, de Reels d'Instagram, per exemple. Tu, des del teu paper de creadora de contingut, què veus que és el que més preocupa a la gent o el que més et pregunten o què és el que més interessa en aquest aspecte? Jo el que veig més generalment són, al final el que em pregunten més és quina manera podem tenir per cobrir sobretot parts que ens generen complexes o coses així. Generalment el que més em pregunten, que potser em pregunten com combinar un pantaló de color verd, però al final és això, no? Una mica sobretot aquesta part més dels complexes, de lo que volem tapar, de lo que volem ensenyar i el que veig això i sobretot persones que no tenen un estil definit i el volen definir. Serien aquestes dues vies, no? Una part molt marcada del que seria els complexes, que tots tenim, i l'altra que simplement doncs, que hi ha gent que potser li costa organitzar, diguéssim, les seves idees o trobar el seu propi estil i expressar-se, no? Que al final és el que fem amb la moda, expressar la teva personalitat amb la moda i que sigui una mica la teva carta de presentació, no? I serien aquestes dues coses el que més trobo, el que més em pregunten. Em sembla interessant allò, el que has estat dient de que com que la gent et pregunta molt de com dissimular aquesta part del cos o tal, perquè jo en el seu temps vaig estudiar també assessoria d'imatge i en aquell moment era com que tot girava al voltant de tapar el que representa que està malament dins del cànon estètic del moment i a mi allò era com que em xirriava un muntó de fotre l'hincapié, no? En si tinc els malucs més amples o tinc uns pits petits i representa que he de fer veure que són més grans. Llavors això com ho veus ara mateix si la gent encara té com aquest concepte, no, d'intentar dissimular a tota costa parts del cos perquè representen que no entren dins del cànon estètic actual. Jo crec que anem evolucionant, jo veig una evolució, la veritat, però tot i així jo crec que encara queda molta feina per fer, perquè al final la majoria de preguntes és per entrar dintre d'aquell cos normatiu que ens han ficat al cap i que al final aquell qui té el cos normatiu
tampoc és normatiu després, no existeix aquest cos perfecte, no? Llavors, al final, òbviament, hi ha certes normes de proporció que ajuden a veure'ns més proporcionats, però una cosa és això i una altra cosa és arribar, per exemple, no, el que tu deies, de tinc pit que sembli que en tinc més. Escolta, si tu et genera complexa i ho vols fer, perfecte, està perfecte, però no has d'estar obligat si a tu no et ve de gust portar-ho així i tenir un pit petit, potser la que té el pit gran el vol petit. Vull dir que al final tu has de trobar el que a tu et dona seguretat i jo és el que sempre dic, que al final el que queda bé és el que et dona seguretat. I hi ha un punt que al final sí que està bé respectar els colors i les proporcions, que sí que és cert doncs, que ens ajuden, però al final si tu portes una cosa amb seguretat, que tu et sents segur, és que dona igual ja totes aquestes coses, no? Però costa una mica entendre-ho, no? Suposo que cadascú tenim un punt, però tots tenim aquella cosa que ens dona complexa i que no ens ho podem treure del cap. Clar, que potser sí, o sigui, fa un temps o tot perquè el que ens costa de treure-ho és perquè portem com molt de background que ens han anat dient durant molts anys de dir el que no tinguis o el que tinguis massa és com que hem d'anar tots. El missatge general era tothom, sigueu com sigueu, que dius, ja és prou, diguéssim, cuidau amb aquest missatge, no? Heu d'anar tots cap a una mitjana equilibrada que ha de ser, doncs això, molt estàndard, no? Que dius, bueno, hem pogut comprovar el perillós que pot arribar a ser aquest missatge perquè la gent, precisament per això, doncs, treu tots els temes de complexos i de pors i de voler amagar i tal, que potser si ens haguessin anat com ei, diguéssim, quan tens 18, 20, no sé què, que dius, vale, ara ja sabem si tindré molt pit o poc pit, o diguéssim, aprenc a conèixer el meu cos, tens poc pit, enhorabona, així és com et pots, o sigui, les avantatges de tenir poc pit, no? En vez de, ei, posa't aquesta samarreta perquè té volants, perquè semblarà que en tens més o no sé què, i al revés. En tens molt? Doncs mira, això és el més còmode per tu, o el que et pots fer sentir millor. No? Potser és un enfoc diferent. Tu, per exemple, per tenir una mica de context, deies que t'agrada seguir influencers, contingut de moda, quin és el tipus de contingut que tu segueixes i que, per tant, t'inspira o que a partir de veure que hi ha gent que està creant contingut i li falta una coseta, tu has decidit, ostres, doncs jo milloraré o donaré aquests tips que falten, no? Que jo no he pogut trobar quan he buscat referents a internet. Doncs, bueno, jo el que miro molt generalment és quan expliquen, m'agrada molt el contingut, no un haul, diguéssim, però sí quan ensenyen i t'expliquen el per què funciona, no? Llavors, respecte a l'estilisme, a mi el que m'agrada molt és Chincha Raviña, no sé si sabeu quin és, i la veritat que és una senyora que és estilista, que coneix molt tot aquest món i té vídeos de YouTube molt, molt extensos i molt concrets, que al final és el que trobava jo una mica a faltar, no? Això tan concret, perquè al final si et poses un pantaló de tiro més alt et fa més alta, ho sabem tots, no? Però coses més concretes i com molts trucos, no? Que té, i després ja, diguéssim, com més a nivell influencers que potser no expliquen tant, diguéssim, m'agrada bastant Nat Cebrián, que sí que és cert que ella comença a entrar més al món de l'estilisme i comença a donar tips, i després sí que segueixo molt, però ja és simplement perquè m'agraden els seus outfits o m'inspiren o simplement em sento identificada i em sento còmoda amb aquest estil. Doncs m'agrada bastant Lydia Millen, Fashion Mumbler, Freddie My Love, bueno, serien, però ja potser no t'expliquen tant el per què funciona, que està bé per inspirar-te, però hi ha, bueno, inspiració, no gaire cosa més, la veritat. Nosaltres hem comentat algun cop també, bé, la Raquel i jo, les nostres xerradetes generals, dintre, fora del podcast, de tot, que al final, o sigui, veus moltes influències perquè, bueno, la veritat és que hi ha molta quantitat, que està bé, perquè així hi ha per tots els gustos i tal. M'agrada, em sorprèn positivament i o sigui, no perquè pensés d'una altra manera, però que està molt bé que donis un referent d'algú que ha estudiat tema d'estilisme, que deies la noia que fa vídeos extensos a YouTube. I, o sigui, està superbé perquè al final són coses, és teoria que la gent sí que pot aplicar i que no és només que t'has de fer la feina de buscar-te algú que s'assembli molt en proporcions a tu o a gustos i tal, i simplement copiar-li els looks una mica sense saber per què, sinó de dir, vale, ara entenc per què això funciona o com ho puc adaptar també al meu armari, tot això.
que el tema de hauls que deies, jo he de confessar que fa anys m'agradava bastant jo el tema dels unboxings, els hauls, era molt guai, però també perquè tenia la consciència aquesta de sí, shopping sin límite i dius, home, no. Ara estem en modo sostenible, de consum responsable, el tema de marquetes més petites, fins i tot de segona mà. I sí que és veritat que el que encara et trobes moltíssim és això de haul del Shein, haul de... Però, hola, m'he gastat 400 euros, que a la gent li encanta, però suposo que deu haver, doncs això, usuaris que deuen pensar, jo no puc, o com és possible, no? T'agrada perquè al final és molta quantitat de contingut en vídeos curts o que són fàcils de consumir, però el que hi ha darrere d'un haul tan increïblement enorme o gran o que el que estàs dient és tu compra 80 peces que al final et quedaran bé 3 i potser te les poses 2 vegades, no? Molta gent fent hauls de Zara o de les últimes col·leccions i vas veient que totes les influencers vesteixen bastant igual. Llavors, però bàsicament perquè és el que fa el fast fashion, no perquè siguin elles una còpia de cada una, sinó perquè al final quan tots accedim a les mateixes botigues és el que passa inevitablement. A quines botigues sols comprar més o menys? Vull dir, no et farem fora si compres al Zara, no passa res. Però així si haguessis de recomanar o alguna que hagis vist també relacionat amb aquestes les queixes que hi ha sobre les talles o la gent que diu, ostres, doncs m'està costant molt trobar alguna que s'adapti al meu cos. Alguna marca o alguna que t'agradi o que puguis recomanar per, ei, mireu per aquí, segur que trobeu alguna cosa que us agradi, o si us agrada el meu estil, segur que aquesta marca doncs, també us fa el pes. Doncs jo la veritat és que si us soc sincera molts cops m'escriuen no, ensenyes molta roba, tens molta, no sé què. I si us soc sincera, la meitat de la roba que ensenyo molts cops li agafo a la meva mare, que al final el meu referent d'estil és ella, vull dir que tot s'ha de dir. Molt bé, bueno. I sí, i totalment el que faig molts cops, que al final, que és una mica el que dèieu vosaltres, que si volem ser una mica slow fashion, que no cal ser-ho tot, cadascú a la mesura que pugui, no? Però jo el que faig, per exemple, la meva mare té moltíssima roba, ella bueno, la que hauria d'estar fent l'entrevista és ella, no jo, però bueno, té molt bon gust. I té coses que potser em diu, això té 20 anys. I jo dic, hosti, és que aquesta camisa, si a mi m'agrada i ha durat 20 anys, vol dir que és bona, no? I al final les tendències tornen, i encara que no tornin iguals, potser jo no tinc ni idea de cosir, llavors li porto una modista que m'arregli una mica i ja ho pots adaptar, no? I al final és d'on trec més la roba, sincerament. Al final sí que compro una mica més allà, una mica més aquí, al final a botigues, compro bastant a comerç local, botiguetes d'aquestes petites, no tenen... Vull dir, no és res de l'altre món, però compro per aquí, que tinc properes a casa i tal, que al final potser no és tan diferent del que veiem en unes botigues més comercials o més mainstream, però al final jo penso que sense... No arriba a ser slow fashion, però al final deixes les coses una mica al teu barri i tens alguna cosa diferent al final, que al final ens veiem tots iguals, tots comprem a Zara, tots comprem als mateixos llocs, que al final jo també compro a Zara, també compro a Tommy i compro aquestes coses que al final... Però bueno, trobo que al final he trobat un mix i al final és el que em funciona. Llavors jo el que vull animar una mica a tothom, que si podeu reaprofitar coses de segona mà o de casa vostra o no sé què, que al final donant-li una volta. Jo, per exemple, vaig fer un vídeo no fa gaire que ensenyava un vestit que jo tenia que se'm va encongir. Això que ho poses però tenia molts anys i m'agradava molt i al final la vaig portar a una modista, em va fer un arreglo i em queda així de punt, m'ha fet un jersei i a mi la veritat que m'encanta i estic supercontenta. I jo crec que hem de trobar una mica aquesta manera de fer això amb aquestes coses, però sí que és cert que hem de partir d'una base, no? D'invertir en coses que siguin una mica de qualitat, que al final potser no cal gastar-se molts diners, és simplement tenir una mica de vista quan comprem. I seria una mica jo el que recomanaria. Al final, després, ja el que deies tu, quines marques vaig, però una mica les típiques. Al Zara també vaig a vegades. M'agrada molt també el Brownie i una mica el que deies de talles. A mi passa que jo soc petitona, jo me deixo un poquet i el que em passa el que em fa falta és trobar talles petitones.
que tot em va llarg de mànigues, de cames. I, per exemple, doncs, a Brownie, que no és cap marca així, però bueno, tenen les talles, com que és una botiga com més per adolescents, comencen talles més petitones, o sigui que si algú li passa el mateix, jo ho recomano. La veritat, i seria una mica aquí per on tiro. Molt bé, comentàvem en episodis anteriors que a tope amb la veïna Paquita, que té la seva botiga de barri i tot això, vull dir que molt millor recolzar, diguéssim, veïna Paquita és com el concepte, no? Cadascú Sí. se l'aplica al seu barri, però sí, completament. I superbé el tema d'aprofitar el vestit, que ens hem de treure una mica aquesta idea de, ostres, s'ha espatllat, què faig? El dono, que és una altra opció, però que llançar-lo sempre que es pugui, vull dir, si està bé, si tal, encara que et puguis fer, no sé, una bandolera, una samarreta de tirants, que al final, coses que diguis, ostres, si m'he quedat amb poca tela, què puc fer amb aquesta poca tela, no? Per exemple, bueno, la Raquel és una crac d'això. Llavors, ella fa cosint, és l'univers de crear peces noves a partir d'algunes que ja pensem que no ens serveixen, però, no sé, molt interessant. Olé, i olé, que te mare sigui la teva referent, és meravellós. Jo li dic a la meva que hauríem de compartir armari, perquè al final, si podem tenir un gran, perquè tenir dos de dir, mama, ens comprem una peça, la portem les dues, compartim i així menys gasto, menys... No? Però està molt bé i sobretot redescobrir doncs, aquestes coses que es portaven abans, que ara tornen, que tu li pots donar una altra vida i que queden molt diferent entre dues persones que la porten amb estils diferents i que això també és el guai d'experimentar una mica amb la roba. I amb el tema del màrqueting, que dius que estàs més especialitzada i tal, tema de com fan màrqueting les marques de roba, diguéssim, les més petites o sigui, estan entrant una miqueta, però com tenen menys recursos, doncs tampoc poden fer un despliegue de mitjans tan gran, però les grans i el tema de la sostenibilitat. Què en saps d'això? Què podem fer així al consumidor de a pie per entendre els missatges de les marques com són i una mica què has vist tu des del tema de la teva formació que barreja màrqueting i marques de moda? Doncs, bueno, jo crec que el màrqueting i la moda tenen molt a veure, però bueno. I al final sí que és cert doncs, que les botigues petites al final sí que fan màrqueting encara que no s'adonin perquè tot dona una imatge, no? Però bueno, al final les grans marques totes s'han sumat perquè al final és una tendència més i segueixen tendències de tot el que seria lo sostenible i tot això, però realment si posem exemples, per exemple, doncs H&M, Zara, que serien que són més grans i totes, tenen una col·lecció que és una col·lecció sostenible, que crec que està bé perquè és un pas per començar, però realment no són col·leccions sostenibles, no ho són, perquè el que és, almenys el que jo més he vist, el que t'estan venent és que el cotó que s'ha posat és sostenible, però l'únic que s'hauria de veure, no? Però l'únic que és sostenible és el cotó, la resta de coses no, perquè al final amb els transports estem contaminant moltíssim i per mi, per exemple, és també molt important, si alguna cosa és sostenible, és també, per exemple, que les persones que estan treballant aquí també rebin un preu just per la seva feina. I al final, quan entrem a un Zara i volem comprar alguna cosa a un preu molt, molt econòmic, no? Al final, què estan cobrant, no? Aquestes persones que estan treballant al fast fashion. I encara que fessin, diguéssim, tota la peça sencera sostenible, jo penso que fins que no paguis, diguéssim, un sou just a aquesta persona, no ho seria. I al final, bueno, s'estan posant aquesta tendència, els està funcionant. Sí que és cert que al final els hi funciona, no? I és necessari que facin aquest canvi, sí, però realment no és sostenible, no és una mica de cara a la galeria i poc més, la veritat. Bueno, el greenwashing, no? Que ara està en boca de tothom i que és una mica anem a destapar el que hi ha realment darrere d'aquestes etiquetes verdes que es pengen a aquestes marques de roba. I ja per últim, que ja acabem, i canviant una mica de tema, hem comentat això, que fas contingut en català, vas fer en català-castellà. Quina ha sigut com ho ha rebut la gent? O sigui,
has trobat que hi ha un públic allà que diu, ostres, encantada de rebre contingut de moda i en català? Doncs la veritat, sí que és cert que és que quan faig un vídeo en català vaig una mica a èpoques. A èpoques faig una mica més en castellà, a èpoques faig una mica més en català. I sí que és cert que la gent ho agraeix moltíssim, que facis contingut en català, però si també us soc sincera, molts cops els comentaris que rebo és perquè l'estic fent en català, però potser són persones que després no els interessa la moda, que és una mica amb el que m'he trobat, no? I bueno, és una mica, la balança està una mica així, que sí que és cert que tothom està molt, molt content que faci aquest tipus de contingut, però per un altre cantó també potser són persones que ho agraeixo moltíssim, no? Però al final potser després no els interessa cap altre vídeo meu, perquè potser només s'han fixat en això, en que està en català, però perquè jo crec que al final els catalans ens hem acostumat a com podem consumir tot en castellà, doncs ja potser no ens hi fixem, no? I crec que és necessari al final anar introduint a poc, encara que sigui una mica de contingut en català, la veritat. I acostumar-nos. Ai, perdona. No et preocupis, que això que deies, no sé on ho vaig llegir l'altre dia, que era com, jo vull que em felicitis per el contingut que faig i no pel fet de que ho faig en català. Que sembla que és com, surt algú que penja qualsevol cosa amb el nostre idioma i li hem de venerar i dir, uah, que bo que ets. No, només estic utilitzant la meva llengua, no? Però bueno, que sí, que és com poquet a poquet, a veure si va sortir més gent. Sí, és una mica com que estem veient el català com si fos una excepció, que està molt bé que felicitis algú, no? Però això demostra que és una excepció, que no ho hauria de ser, no? Totalment. Hem de fer més contingut en català. Noies, jo mateixa, sí. També per donar accessibilitat a vegades penso de dir, bé, fiquem ni que siguin subtítols, perquè jo per TikTok m'he trobat fins i tot gent que és estrangera, que ve a Catalunya i que diu, ei, estic aprenent català, català o vull aprendre o tal, i dic, com, feu vídeos, no? O sigui, doneu-me... O gent que li agrada, igual que nosaltres podríem veure altres idiomes o que l'estàs aprenent i tal, i t'agrada, diu, si ho fas accessible, la gent també ho pren com a que també pot accedir a aquest tipus de contingut, no? Però, bueno, molt bé. Des d'aquí ens va encantar descobrir el teu perfil i ja som fans, ja el seguim, ja ens fiquem als directes, ja estem molt atentes als tips perquè ara, sobretot amb el tema del canvi d'armari de cara a l'estiu, jo estic passant personalment per l'etapa aquesta de vale, ja he decidit que shorts texans se m'ha acabat l'etapa, ara què? Ara queda no anem amb texans llargs perquè et mors de calor, què fem? Així que necessitaré molts tips. Així que @Mediterranean Style. Ja us etiquetaré. Jo estic en la mateixa situació, ara amb el canvi d'armari és dur. Genial. Sí. Doncs això. Bueno, Paula, moltíssimes gràcies per haver-nos oferit aquesta xerradeta, aquest trosset del teu temps. Moltes gràcies per la teva feina a xarxes, és molt guai. Des d'aquí quedes recomanadíssima a tots els seguidors de Llepafils i que la podeu seguir a @MediterraneanStyle, tant a TikTok com a Instagram. No sé si tens alguna altra xarxa que vulguis promocionar. Aquí també estic. No, està bé, TikTok i Instagram. Doncs tothom a TikTok i Instagram, que no ens entarem. No, Raquel, tu t'has d'obrir un TikTok i seguir a la Paula, ara mateix. Ja. Ho estic plantejant, però em veig com superlluny. Alguna recomanació, Paula, per la Raquel de que ha d'estar a TikTok per estar al dia? Ja. Necessitem... La Núria que ha dit que ets bona cosint, necessitem els tips. Ja. Fes-ho pels tips. Fotre'm un altre fregau, mare meva. Crec que a Insta i YouTube ja tinc feina. Et veurem a YouTube pròximament, Paula. És això un titular? És una exclusiva? Ui, crec que queda molt, podria ser, però m'han dit molts cops, llença't, però dic, mira, encara no. Potser algun dia, però no. Ja veurem.
dels teus futurs projectes, tu ens dius a nosaltres i nosaltres ja ens fem l'exclusiva. Si et sembla bé, fem aquí el Molt bé. primer tothom a temps. En exclusiu. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i això, merci per haver vingut i moltes gràcies també a tothom que ens escolta. Seguiu a la Paula, doneu-li un like, un follow a tot Llepafils, als vídeos, a l'entrevista, si us ha agradat. I moltes gràcies per estar aquí un dia més. Merci i adeu. Adéu. Gràcies, noies. Molt amables. Tot un plaer estar aquí amb vosaltres. Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.